Seguim parlant avui de Més per Menorca i de la celebració del seu primer congrés, que es durà a terme, recordem, els dies 20 i 21 de maig es Mercadal. Avui centrem el tema en l'estructura institucional, o sigui, com han de ser i com s'han de coordinar les institucions de Menorca i de les Illes Balears. Ho parlem amb Ramon Orfila, que és exbatlle de Mercadal, exconseller insular i exdiputat balear. Bon dia, Ramon. Bon dia. Quin paper juguen, o millor dit, quin paper haurien de jugar les comunitats autònomes dins de l'Estat? Sí, els pares de la pàtria que van redactar la Constitució no eren precisament excessivament autonomistes i van redactar una Constitució que es va inventar un element, un terme, que era construir l'estat de les autonomies. Encara no està molt clar què vol dir això, però encara que només fos per definició hauria de ser un estat basat en l'autonomia de cada una de les regions, de tal manera, i evidentment de les nacionalitats i nacions, de tal manera que aquestes poguessin executar al màxim les polítiques que han d'arribar a la ciutadania, totes les polítiques, i per tant construir un estat absolutament descentralitzat. Això és la teoria. La realitat ha estat una altra, perquè de fet s'han originat o s'han donat darrerament retrocessos importants en aquest sentit. Les comunitats autònomes es veuen massa ofegades i el govern de l'Estat es manté en les competències més importants i ha estat incapaç de desmuntar les coses, les competències o l'estructura administrativa relativa a les competències que s'anaven transferint de les comunitats autònomes. A la Constitució es contempla la transferència de competències de l'Estat a les comunitats autònomes, però darrerament es viu un procés de recentralització de l'Estat. Com afecta aquest fet? Afecta de manera molt negativa. El govern intenta recuperar competències de diferents maneres. Una és a través d'una cosa que ells anomenen conferències sectorials, on s'estableixen polítiques, grans polítiques referides a temes que moltes vegades estan transferits a les comunitats autònomes, i es condicionen aquestes polítiques a través d'acords que s'intenten donar a través de totes les autonomies amb els governs de l'Estat. Un altre ha estat a través de les directives europees. Qui té contacte amb Europa, les relacions amb Europa és el govern de l'Estat, i a través de l'imposició de les polítiques europees es condicionen també les polítiques de les comunitats autònomes. I en darrera qüestió, i tant o més important que les altres qüestions, el tema econòmic. Les autonomies estan ofegades i el govern de l'Estat manté un percentatge massa important encara dels gruix, dels doblers de tot l'Estat, diríem, no? El govern de l'Estat espanyol. Això condiciona i no poc les possibilitats de fer polítiques des de les comunitats autònomes i les limita, per no dir les impossibilita. D'altra banda, cada vegada és més freqüent que des del Congrés dels Diputats i el Senat s'aprovin lleis que es consideren bàsiques de l'Estat i que per tant són d'obligat compliment per part de les comunitats autònomes. És a dir, una forma més de condicionar les polítiques. Si no hi ha capacitat plena de legislar per part de les comunitats autònomes en les polítiques que tenen transferides, que tenen assumides com a pròpies, difícilment aquestes podran ser reals, perquè serà l'Estat el que les marcarà. Les Illes Balears és una comunitat precisament feta d'illes i per tant una comunitat discontínua que dona implícita alguns importants problemes. Com s'han de tractar d'un territori com és el nostre? Des del principi de la construcció d'aquest estat, de les autonomies a les que me referia, vam tenir molt clar des de Menorca que o hi havia autonomia per a cada illa o l'autonomia seria una fal·làcia, no seria real. Es tractava per tant de donar el màxim poder possible en els consells insulars, és a dir, en allò que estava cridat a ser el govern de cada una de les illes. Això obliga que es produeixi un procés de transferència de competències des de la comunitat autònoma, en tant que aquesta les anava rebent de l'Estat i canalitzar-les cap als consells insulars. Però això implica dotar competències en capacitat reglamentària i amb un sistema de finançament suficient. Cap d'aquestes dues condicions s'ha donat de forma suficient també com perquè els consells vagin assumint aquest paper de govern de les illes. I ho han de fer massa vegades en termes voluntaristes o amb actuacions voluntaristes d'intentar sortir al pas de les mancances que tenen perquè no s'ha finançat prou bé, no s'ha dotat de personal ni de manera econòmica suficient com perquè els consells insulars desenvolupessin polítiques pròpies. Les illes no són ben iguales, no tenen les mateixes necessitats ni tenen els mateixos plantejaments. Per tant, haurien de poder tenir polítiques pròpies per cada una d'elles. Però això implica una capacitat
financera que en aquest moment els Consells Insulars no tenen, perquè des de la comunitat autònoma no hi ha prou voluntat per dur tot res en aquest sentit. I l'administració local, la més propera als ciutadans, per tant, als ajuntaments, quin paper han de jugar en tot aquest engranatge? Amb aquella frase de que l'Ajuntament és l'administració més propera als ciutadans i per tant és que hem de donar més capacitat d'incidir en la realitat, no és un tòpic, no ho és un tòpic, hauria de ser una realitat. Els ajuntaments són l'institució que primer acudeixen els ciutadans en demanda de suport i això no sempre es compleix la capacitat de l'Ajuntament de donar resposta en aquestes il·lusions, en aquests problemes que els ciutadans plantegen. Per què? Perquè també tenen un problema competencial i tenen un problema sobretot de finançament. Els ajuntaments han estat la germana pobra dels governs de l'Estat. Mira, l'any 75 els ajuntaments tenien un 10% de competències i de finançament, de participació en els gruix, diríem, dels doblers de l'Estat. En aquest moment, al cap de tant d'anys, tenen un 13%, per tant s'ha avançat poquíssim. És més, des del govern de l'Estat i de vegades des dels governs de les comunitats autònomes s'han anat a limitar i a condicionar la capacitat dels ajuntaments d'actuar de manera pròpia, impedint que actuïn en qüestions que no són competència pròpia dels ajuntaments, en les que a vegades no tenien més remei els ajuntaments que actuar, perquè si no no es donava d'haver resposta als plantejaments que els ciutadans feien, i per altra banda condicionant el seu pressupost. Els ajuntaments, sent l'administració menys endeutada dins el global de l'endeutament de tot l'Estat, és la que han obligat a tenir mesures més restrictives a nivell econòmic per reduir aquest endeutament, limitant la capacitat d'invertir i la capacitat d'actuar en determinades qüestions. I l'altra és que des de les comunitats autònomes massa vegades els parlaments, per exemple, han fet lleis que obligaven els ajuntaments a assumir competències que no li eren pròpies però que se'ls imposaven a través d'aquestes lleis sense que es financessin les mateixes. És a dir, els ajuntaments han fet de banquer de les altres administracions i han tingut que actuar per suplir les mancances que aquestes administracions tenien en la seva relació amb els ciutadans. Pensant també en poder visualitzar i entendre-ho millor de cara al que són els nostres oients, per tant, les institucions pròpies necessiten eines de decisió i de gestió. Però en aquest moment, on ens trobem respecte al desplegament de competències? Jo crec que el procés segueix sent molt lent, molt xerec, com diuen a Mallorca. La veritat és que des de l'Estat transfereixen competències però no desmunten la seva estructura. Quan aquesta arriba a la comunitat autònoma, aquesta està gelosa de les mateixes i li costa transferir-les del tot en els Consells Insulars i prefereixen muntar la seva pròpia estructura, sense respecte de competències que, segons l'Estatut d'Autonomia, són pròpies dels Consells Insulars. I tot això du a una situació kafkiana, de que es tripliquen les estructures administratives i de gestió quan haurien de recaure aquestes essencialment en el darrer que actua, és a dir, en els que més a prop és dels ciutadans, en el cas nostre, els Consells Insulars i els ajuntaments. Això no es fa, perquè hi ha una actitud recentralitzadora per part de l'Estat i de vegades massa gelosa de donar competències per part dels governs de les comunitats autònomes. Ramon Orfila, gràcies per haver-nos acompanyat avui i molt bon dia. Gràcies a vosaltres.